el llibre de la Mina Salami, que el tinc aquí, a l'altra banda de la muntanya, el que té d'especial és que té molta ideologia combinada amb espiritualitat i alhora amb una tradició que ens queda lluny, que és l'africana. És una tradició que no coneixem gaire. Si ens pressin una tradició americana o inclús asiàtica, potser tocaria més a prop. Llavors, abans de començar a traduir, el que cal fer és intentar submergir-se en ella, en el seu ideari i en el que ella vol transmetre, perquè el que has de fer és intentar fusionar el teu missatge pels lectors catalans amb el que ella vol transmetre als seus lectors, en aquest cas angloparlants. Traduir molts cops és més adaptar que no pas canviar d'idioma, no? Per això existeix la traducció intralingüística. Tu poden dir tradueix-me un Quixot per nens o tradueix-me un Quixot per gent que sap en castellà, i necessàriament el repte no és sempre passar d'un idioma a l'altre, sinó filtrar una idea. Un exemple molt clar d'aquest llibre en concret. L'anglès és un idioma que no té flexió de gènere. L'anglès és el mateix l'adjectiu per una persona masculina que per una femenina. En el nostre cas del català això no és així. Llavors, si el que la Mina Salami vol transmetre és una manera d'entendre el món i la vida i la condició humana des de la perspectiva d'una dona negra africana, el que no tindria massa sentit és utilitzar un masculí genèric, no? Que és el que acostumem a fer servir nosaltres. S'ha de començar per aquí, això va fora. Si el català tingués flexió racial o flexió ètnica, no podríem fer servir el blanc genèric o l'europeisme genèric. Això és el primer que es té en compte a l'hora de traduir un llibre com aquest.